Gràcies, senyora alcaldessa. Donaré per reproduït cada argument del coordinador d'Urbanisme i Habitatge d'este Ajuntament quant als antecedents, els passos i el context que ens permet entendre l'acord que adoptem avui al plenari, però volia introduir alguns fets nous per a constatar alguna evidència que reflecteix perfectament tot el que s'ha anat vivint aquesta legislatura i la mecànica com ha anat funcionant la gestió i l'activitat política a Gandia els darrers 3 anys. Dóna la sensació, i els mira a vostès, senyors del grup municipal del Partit Popular, que no volen un acord, que després de jugar a donar suport i a retirar-lo després a aquesta sensata proposta del govern municipal, dilaten els temps, juguen a veure si poden deixar en suspens l'acord i podem tornar d'esta manera al bloqueig que ja teníem amb aquesta urbanització. Per veure si amb la paràlisi, les seues inèrcies i un poc de sort, este govern ho deixa damunt de la taula, que és l'única i l'última proposta que han fet, i s'acaba la legislatura amb Arenys una altra vegada empantanada, amb una barriada sense possibilitat d'obtenció de llicències i de nou amb la pilota encalada. I dona la sensació que prefereixen que no hi hagi acord a este acord, val a dir, un bon acord. Un bon acord no sols amb els arguments que ha exposat el coordinador d'urbanisme, que coneix molt bé la lògica i el procediment que s'ha seguit, sinó amb la lògica més elemental i amb els consensos generats. Està clar que no es pot posar sempre a tot el món d'acord. És un bon acord perquè acaba amb el bloqueig, com ja hem dit, dona certesa al planejament de la barriada, acaba la tasca encetada inacabada, precisament perquè no se li albirava solució, i senta precedents, com tot, matisables, amb la possibilitat de poder enriquir-los en un futur per a la solució i el desbloqueig pràcticament en idèntiques condicions d'altres zones i urbanitzacions que encara estan paralitzades a Gandia. Res del que fem com a governants és profètic, inapel·lable o infal·lible, res. Però és la nostra obligació la defensa de l'interès general amb una convicció que l'acompanya sempre. I en aquesta defensa prevalen els consensos, entenem que també les majories, i la certesa que les coses es fan guanyant perquè tard o prompte la ciutadania és guanyant i sempre aquesta ciutadania a la qual servim té un resultat positiu en la seva vida o en la seva història vital. Però en aquesta convicció este govern també té una determinació, que calia dur endavant este acord, per molt que vostès, i em torne a dirigir a la bancada del Partit Popular, no el desitjara precisament o probablement perquè no era de vostès. I ahí ja sembla la segona idea que volíem manifestar des d'este grup municipal. El que vostès donen no són arguments en contra o a favor de la finalització i el desbloqueig de la urbanització. No són arguments, són excuses. Miren, esta consulta s'ha fet donant participació abans de la fase que purament la llei contempla com a participació, que són les al·legacions que s'obrin a partir del dia en què comença l'exposició pública. S'ha fet, sempre diuen vostès i parlen vostès dels funcionaris, amb l'escrupolositat dels funcionaris municipals. I s'ha fet amb la publicitat i la difusió que ha permès l'anar porta a porta de tots els que eren propietaris, seguint de manera irreprotxable un criteri que potser vostès no entenen, que això no era una votació bananera on un sufragi valia per 3, o no s'identificava l'elector, i on, per suposat, tampoc ha votat ningú, lògicament, que no fora directament afectat. I s'ha fet, a diferència dels intents que vostès dugueren a la pràctica quan eren govern municipal i van tindre l'ocasió de fer-ho, comptant amb el criteri i la participació dels grups de l'oposició, perquè fins i tot en les reunions d'urbanisme ha estat present el seu regidor del districte. Així no ha votat cap home de hojalata ni cap sirena en 3 caps, ni se'ns pressuposa cap ficats en una qüestió que no tinguera el suport que ha acabat rebent, com tot, molt majoritari. Això, a més d'una administració seriosa, és un ajuntament sensible a una demanda, que era desbloquejar un problema enquistat en el temps, donar-li viabilitat i dur-lo a la pràctica final per portar solució als veïns. La veritat, senyors del Partit Popular, no és la simulació d'apariència en què solen convertir-la. Hem fet una consulta infal·lible, per suposat que no, però hem fet el que havíem de fer abans fins i tot de la fase de les al·legacions, que era, a més, el que estàvem convençuts de fer i el que mai s'havia fet, perquè pensem que Arenys de Rafelcaït és guanyant. I perquè hi havia que acabar el problema, i ahí coincidiran amb mi, acabar amb el problema, que era i és la nostra responsabilitat. Si hi ha hagut errades, han estat reemplaçades per l'extensíssim termini de temps que hem deixat per a poder votar. I si calia informació s'ha aportat totes les vegades que ha fet falta en aquest temps. També si calia criteri per a decidir el vot, perquè lògicament no l'hem condicionat ni volíem. Si haguérem volgut consultar sense preguntar, hauríem fet una consulta amb les cartes destapades, els criteris mutilats i un temps ínfim. Jo recorde 2, la consulta de la UIP i la consulta de l'Hospital Vell. El debat vostès no el tenen sobre el PRI, les modificacions estructurals o les garanties de fons. Torne a dir, obrim un període d'al·legacions per a que els propietaris directament implicats puguen formular objeccions o aportacions a aquest Ajuntament. El seu debat, el debat que ens plantegen vostès és sobre l'oportunitat, sobre la seva, però el debat no és eixe. El debat era, torne a insistir, si acabàvem o no amb el problema.
Vostès, que no volen acabar amb el problema, volien que es quedara sobre la taula, que s'acabara la legislatura i que una altra vegada tornarem a la casella d'eixida. Però què hi ha de malament en acabar, legalitzar i donar viabilitat a tot el planejament urbanístic de la zona i acabar amb el problema de la qüestió de fons? La reflexió de fons és eixa. I avui, per a les hemeroteques, per si després volen dir que nosotros ya lo habíamos intentado, com diuen moltes altres vegades, cada vegada que a este govern li ixen bé les coses, se'ls recorde, quan això torni a passar, que vostès, avui en este plenari, van tornar a fer tard, com sempre fan tard a totes les coses bones per a Gàndia. Moltes gràcies.